Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agrosafor con Rundup, Sango y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Què tal, bon dia. L'oratge ha deparat poques novetats en les últimes hores. Apenes hem tingut la presència d'alguns núvols alts, però les temperatures continuen elevades, tant les mínimes com les màximes, no han patit variacions, continuen un pèl per damunt del que seria habitual, el que seria normal en aquesta època de l'any. Comencem mirant les imatges del satèl·lit Meteosat. Tenim una borrasca situada a la zona de l'Atlàntic. Des d'ahir envia franges de núvols. Així tenim avui els núvols més compactes, afecten la zona de Galícia, d'Astúries, potser del Cantàbric, també el nord de Portugal, on al llarg d'esta vesprada tindrem precipitacions, en principi de caràcter dèbil. Així a la Comunitat Valenciana entraven núvols alts ahir de vesprada, estan eixint per la zona de més al nord, però pràcticament des de primera hora del matí hem tingut eixes pincellades de núvols alts presents a totes les zones de la nostra comunitat. En l'ampliació, en el canal visible, veurem una cosa curiosa, un vòrtex mesoscalar que s'ha format a les costes de Castelló, de València, té l'aparència d'una borrasca, però només és el fruit del vent en superfície i del relleu marí. Són núvols que acaben desfent-se i no deixen precipitació. Ahí tenim més núvols alts més abundants al nord de la comunitat. Les temperatures mínimes d'esta nit, més o menys com les d'ahir, s'han situat les més baixes al voltant d'aixòs 6 graus de Vistabella, 7 de Demuth o de Villena, 8 hem tingut al Pinós i 9 graus en la mínima del Toro. La resta de temperatures a les zones del nord i de l'interior de no tenir així embolsament d'aire càlid, que és ja les capes mitjanes de l'atmosfera, i en punts de la costa o del centre les temperatures no han baixat des 12, 13, 14, 15 o 16 graus en tota la nit. Així a la Safor les temperatures mínimes més altes han sigut aixòs 16 graus de Gandia, o és 15 de Xeraco. 14 graus assegura la temperatura mínima de la Font d'en Carròs, de Bellreguard i d'Almoines, i la més fresqueta és 10 graus de mínima de Barx. De cara a aquestes pròximes hores, de cara als pròxims dies, cal esperar algun ruixat, especialment en zones de l'interior, lluny de la Safor. De seguida el comentem. En Milac, rompemos los precios. Recuerda, en Milac. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Les pròximes hores haurem d'estar atents a la borrasca situada a l'Atlàntic, que té tendència a desplaçar-se cap a la península ibèrica. Enviarà vents del sud-oest a les zones més centrals, a les zones de l'interior i franges de núvols que no afectaran la Comunitat Valenciana de ple,
però sí que deixaran més núvols i alguna precipitació en les zones més interiors perquè els núvols avançaran de sud-oest cap al nord-est. Les temperatures continuen sense canvis. El mapa de 1.500 metres d'altura continua donant-nos la isoterma de 15 graus, eixa bolseta d'aire càlida just amunt la Comunitat Valenciana i amb ells de sud-oest mantindran com les temperatures com estos últims dies. Demà parlarem de precipitacions pràcticament a tota la península ibèrica, d'eixa borrasca que està situada a la zona de l'Atlàntic, aniran eixint fronts de núvols que aniran agranant la península des de la zona del sud-oest cap a la zona del nord-oest. Del nord-est tindrem precipitacions, algunes d'elles en forma de tempesta, vents moderats, en llevets que deixaran les temperatures per damunt dels 30 graus al sud-est de la península i també elevades a les zones més interiors de la Comunitat Valenciana. Estarem al tanto que passi esta vesprada d'eixes tronades que poden formar-se en les zones de l'interior. I demà, més o menys, vindrà a repetir-se la mateixa jugada. Tindrem precipitacions de vesprada en zones de l'interior, arrencaran les zones interiors de València i també d'Alacant, algunes d'elles en forma de tempesta, vents de llevets cap al sud, de xaloc cap al nord, i les temperatures que no patiran massa canvis, unes temperatures que, de nou, les més altes vindran a registrar-se a les comarques del centre, de l'interior, amb valors que quedaran entre els 25 i els 28 o 29 graus, i en punts de la costa, temperatures entre els 22, 23 o 24 graus. Dijous, de nou, presència de núvols més abundants en zones de l'interior a partir de migdia, que deixaran ruixats, en principi, més probables a les zones interiors de València i de Castelló, on es ben bufaran de xaloc, encara el llebeig es deixarà sentir a les zones més centrals i del sud de la comunitat, i divendres tornarà el vent de ponent, tornaran a pujar les temperatures en les zones de litoral pròximes als 30 graus, tindrem pas de núvols de ponent cap a llevant que deixaran algun ruixat de caràcter dèbil en les zones més interiors i dissabte recuperem el sol, de nou baixaran les temperatures en les zones de litoral en bufar el vent de xaloc i pujaran a les comarques més centrals tant dissabte com diumenge. De moment és tot, que passen molt bona vesprada. Agrosafor con Rundub, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundub Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología Colzactiv, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87.